Primer Tour Fricandó d'estiu 2013. Convidem a tots els oients de gratis al Fricandó matiner i activitats. A on? Al càmping La Ballena Alegre. Benvinguts! Tret de sortida del Tour d'estiu del Fricandó matiner de RAC 105 i avui al càmping La Ballena Alegre. I alegres ens hem quedat. Ara és el moment de les activitats. Futbol platja, vòlei platja, activitats per no parar durant tot el dia. I al migdia, paella per 200 persones. I gratis. Hem fet el programa, les activitats a la platja, la paella, i ara toca agafar el cotxe i tornar cap a casa, amb l'esperança que algun dia tornarem aquí al càmping La Ballena Alegre! Alegres tots!